Les inversions immobiliàries són, en termes geològics, molt arriscades, molt. De fet, fa uns 28 o 30 milions d'anys, un amarrament al Port Olímpic no valia ni un euro, senzillament no hi havia mar. Però, en canvi, els habitants de Collbató estaven contentíssims, eren a primera línia de la costa, davant d'un mar tropical, amb un escull de coral, aigües càlides i transparents. Aquí ho podrem veure més bé. Aquesta és la imatge del planeta, d'aquesta zona del planeta, fa aproximadament uns 28 milions d'anys. Aquesta d'aquí era la placa ibèrica i aquesta línia vermella ens marca el perfil de la península a l'actualitat, per tenir una referència. La zona catalana seria més o menys per aquí i observeu que hi havia un mar interior, producte de la connexió de la protomediterrània que alguna vegada entrava territori endins inundant-lo. Tot i així, aquesta connexió, amb el pas del temps, es va perdre i va quedar, aquest mar interior, protegit de la mar oberta per una gran carena muntanyosa que ens separava de la Mediterrània, el massís català. Aquí, aproximadament, hi hauria Montserrat i Collbató, i aquesta àrea requadrada seria Catalunya, que aquí la podem veure més ampliada i que ara us ensenyo encara millor en una maqueta. De fet, aquesta història comença a una certa distància de la posició actual on es troba el nostre territori. En aquella època, el massís català era una mica lluny d'aquí i la placa continental es desplaçava cap a la posició actual. Aquest massís català, tot i que no en tenim mapes exactes, sabem que s'erosionava a tota velocitat i barrancs torrencials portaven els còdols i els sediments fins al mar interior que abans us ensenyava. Aquí es formaven deltes, com aquest d'aquí, que era el delta de Montserrat. Aquí s'acumulaven còdols, llims i altres sediments, que a la llarga serien el massís montserratí. Aquest massís català que ens protegia de la protomediterrània amb el temps es va anar erosionant, fragmentant, fracturant i una part fins i tot es va enfonsar a sota el mar. 20 milions d'anys més tard les coses ja eren molt diferents. D'aquell massís només en quedava la serralada litoral, l'altra resta era aquí sota, i aquell mar interior començava a assecar-se. Seria aleshores, més o menys, quan Montserrat va tornar a començar a quedar al descobert. Què i com? Per imaginar-nos com es va formar Montserrat trepitjant terreny, li demano a un geòleg que em porti a algun lloc des d'on ens puguem fer una idea del que va passar. L'Isaac Camps, que a més de geòleg és excursionista, proposa que pugem al turó de l'Escletxa, un cim que hi ha entre Sant Llorenç del Munt i Montserrat. Doncs ja hi som, eh? És tota una obra d'art, això. Sí, tenim aquesta meravella geològica que es va començar a construir farà uns 41 milions d'anys. 41 milions d'anys. Sí, i ha tingut la seva evolució i avui encara continua evolucionant i donar-nos aquestes formes tan espectaculars. L'Isaac m'explica que a l'època que es va formar Montserrat, entre Mallorca i Catalunya no hi havia mar. On ara hi ha la serralada litoral, hi havia unes grans muntanyes, amb rius que desembocaven on som nosaltres. I d'aquestes muntanyes, que tenim que ara són ben poca cosa, però que llavors o van arribar a ser molt altes. Com quan? Es calcula que entre 1.000 i 1.200 metres arribaven teníem uns rius que venien d'aquestes muntanyes d'una trajectòria curta, però, diguéssim, amb un règim torrencial, que a l'arribar a aquest mar interior formaven alguns deltes. Els més importants són, per un costat, el de Sant Llorenç del Munt, que té una gran extensió, i el de Montserrat, que és aquest que tenim aquí, que potser és més curtet, però, si més no, el relleu marca més, és molt més contundent. És a dir, tant Montserrat com Sant Llorenç serien al final d'aquests rius? Correcte. On s'anirien dipositant pedres? Per intentar explicar fenòmens que van passar fa milions d'anys, els geòlegs recorren a models en miniatura. Aquí tenim les muntanyes per on baixaven els rius carregats de còdols i arribaven al mar interior que hem reproduït en aquesta safata. La força de l'aigua arrossegava i erosionava els materials i els diposita a l'arribar a aquest mar formant un delta. En els deltes passa que queden frenats pel mar i dipositen els sediments més grollers en el punt d'obertura, en el punt d'arribada, mentre que els més fins es dispersen i poden entrar una mica mar endintre. Per entendre'ns, això seria el nucli dur de Montserrat, això seria ja el Bages i tota la plana interior que hi ha més endavant, fins a arribar als Pirineus, que estarien a l'altra punta. Isaac, i com és que si Sant Llorenç també s'ha format per un delta no és tan especial com Montserrat? Els relleus no són tan espectaculars ni tan agrests
perquè mentre els conglomerats de Sant Llorenç tenen una matriu més sorrenca i argilosa, i això els fa menys resistents a l'erosió, els de Montserrat abunden els còdols de carbonat de calci, perquè les muntanyes d'on venia aquest riu eren muntanyes calcàries, fonamentalment, i el carbonat de calci té la qualitat de consolidar i cimentar molt millor la roca. Doncs aquesta es fa molt més resistent a l'erosió i permet que es desenvolupi el relleu que veiem. Encara que de lluny semblen fetes d'una sola peça, les roques de Montserrat són conglomerats, una barreja de diferents materials. És una roca que té 3 components, que són els grans... Còdols, no? Sí, els grans, que són aquests còdols més o menys arrodonits, una matriu que està entremig i un ciment que no es pot veure, que està omplint els poros. Imagina que tenim un pot i posem cigrons, això serien els còdols, però clar, els cigrons es toquen per uns punts, entremig queden espais, i podem posar alguna més finet, per exemple, hi aboquem arròs. Llavors aquest arròs acabaria d'omplir els poros. Però tot i això, entre gra d'arròs encara queda espai per posar-hi més cosa. Sí, si obrim cauria. No? Clar, en aquest espai el que aboquem és el ciment. No ciment, Portland, el que hi ha a la natura, en aquest cas és carbonat de calci, que està dissolt amb l'aigua i precipita a l'interior d'aquests espais unint-ho tot. Per reblar el clau aquest també del pot amb els cigrons i l'arròs, és com si al final hi aboquéssim gelatina, que aniria impregnant-ho tot, ho desemmotllem i tenim això, tenim un conglomerat format per uns còdols, els cigrons, una matriu, l'arròs, i un ciment, el carbonat de calci, gelatina, que està omplint i ho embevent-ho tot.